Continuem. Ens n'anem cap a Igualada, en aquest cas, per parlar d'un aniversari, concretament el de la Biblioteca Central, que celebra 25 anys i per això han programat diverses activitats i el que farem és anar cap allà per parlar amb la Laia, que ens pugui explicar doncs, quines activitats hi ha previstes. Laia, bona tarda. Bona tarda. Doncs sí, 25 anys s'han de celebrar i la Biblioteca Central d'Igualada ha preparat un bon reguitzell d'activitats per celebrar-ho. I una d'aquestes activitats és l'exposició que repassa aquests 25 anys d'història i que és on ens trobem ara mateix, perquè demà farà 25 anys que aquí, a la Biblioteca Central d'Igualada, es va emetre el primer carnet, va ser el 14 de maig. Montse, bona tarda. Bona tarda. Montse, tu ets la directora de la Biblioteca d'Igualada. Què suposa poder complir aquest aniversari? Doncs la veritat és que estem molt contents, sobretot de complir aquests 25 anys amb l'èxit que tenim de visitants, de préstecs i l'ús de la biblioteca, que és important. Aquest aniversari arriba l'any després de tancar aquest 2023 amb xifres rècord, amb aquests 155.600 visitants. Sí, correcte, i també amb xifres rècords de préstecs de documents, que és molt més elevat d'abans de la pandèmia, i per tant, vull dir que la lectura no decau, sinó que va en augment, això es segueix. I nosaltres ho celebrem, i vosaltres també ho celebreu amb diverses activitats, com és aquesta exposició on ens trobem, que permet fer aquest repàs d'aquests 25 anys, que també el volem fer avui nosaltres. Quines biblioteques hi havia a Igualada abans de crear la Biblioteca Central d'Igualada? Doncs abans hi havia la Biblioteca Pública de la Caixa de Pensions, que estava a l'oficina de la Caixa de la Rambla. També hi havia una biblioteca a l'Ateneu Igualadí de la Classe Obrera i una biblioteca infantil i juvenil, que era de la Caixa de Catalunya i estava aquí al carrer del Clos. Sí, sí. I fa 25 anys, sobre aquest espai, aquí a Calfont, expliquem què hi havia abans aquí. Aquí abans hi havia una fàbrica tèxtil, que era la fàbrica coneguda com a fàbrica de Calfont. Ocupava tota la plaça, de fet eren diverses naus, de les quals quan es va enderrocar només es va conservar aquesta com a edifici emblemàtic i per fer-hi la restauració per la biblioteca. De fet, aquesta obra, aquest projecte, era un projecte esperat per la ciutat perquè abans d'obrir portes ja vau fer unes portes obertes per Sant Jordi. Sí, sí, de fet, això ho explicarem a les visites guiades de dissabte. Era difícil fer una adequació d'aquest edifici per biblioteca i, per tant, les obres van ser llargues perquè es van haver d'ampliar els metres quadrats, es va fer un pis més perquè complís amb la llei dels metres quadrats que havia de tenir i, per tant, tota la població va veure l'evolució i el canvi de l'edifici. I com que era tan esperada, es va decidir, per el Sant Jordi de 1999, fer una jornada de portes obertes, però no hi havia ni prestatges, ni llibres, ni res, només eren les plantes descobertes perquè la gent pogués veure com havia quedat l'edifici per dins. I com ha canviat la biblioteca en aquests 25 anys, Montse? Sobretot ha canviat a nivell de tecnologies. Vam començar amb pocs ordinadors i amb aquells mòdems que feien aquell soroll de fregit per connectar-se a internet, etc. No hi havia wifi. També hi havia una àrea d'audiovisuals que tenia VHS i alguns discs i alguns CDs. I després van venir els DVDs i era molt utilitzada, era com una mena de videoclub. Venia gent cada dia o cada setmana a buscar 6 o 7 pel·lícules per visionar a casa. Clar, això, des que han aparegut les plataformes de streaming i des d'internet i la velocitat de dades, etc., això ha anat baixant molt. Llavors la biblioteca ha tendit més cap a oferir connexió amb wifi, ordinadors públics d'internet i altres serveis, però, per exemple, el tema d'audiovisual sí que ja no és el mateix. Montse, també ha anat canviant i mantenint-se, en certa manera, les activitats paral·leles al funcionament diari de la biblioteca. Sí, sí, la biblioteca fa una programació de foment de la cultura i de la lectura, i això implica que fem clubs de lectura, fem hores del conte, fem tallers. Sempre intentem relacionar-ho amb la lectura i l'escriptura, però sí que volem que hi hagi tota una activitat paral·lela que dinamitzi la biblioteca, que no siguem només uns prestatges amb llibres per llegir i per utilitzar. I també heu preparat un bon calendari d'activitats per celebrar aquests 25 anys. Què ens espera, a part d'aquesta exposició, que fins quin dia es podrà veure, Montse? Fins al 24 de maig. Ens apuntem fins al 24 de maig a l'exposició, però a més, a partir de demà també, un bon calendari d'activitats d'aniversari. Sí, sí, demà, diguéssim que aquesta setmana és la setmana forta, eh? Demà tenim la presentació de la Maria Nicolau amb el seu nou llibre, que es diu Cremo.
I divendres tenim una sessió de teatre i vins, amb una sommelier, que mentre es fan el teatre després es fa una cata de vins, etc. I el dissabte tenim un parell de visites guiades amb l'arquitecte que va supervisar les obres de la biblioteca. També fem una hora del conte per nadons al dematí, i a la tarda fem una pedalada de contes, que convoquem a tothom a la plaça Castells amb bicicletes i patinets. Allà s'explica un conte i després es fa un recorregut pel carril bici de la ciutat amb un parell de parades explicant contes, fins a arribar davant de la biblioteca on farem una xocolatada. Per tant, una activitat ben original i diferent que permet també obrir la biblioteca cap a la ciutat. Sí, això també ho volíem, sortir una mica més enllà de l'espai de les parets de la biblioteca perquè la gent pogués gaudir dels contes a fora, també. Una bona oportunitat aquesta celebració també perquè la població, la que no és habitual a la biblioteca, també us conegui. Sí, sí, és clar. A veure, la gent d'Igualada utilitza molt la biblioteca, però també hem de dir que som biblioteca central comarcal i que, sobretot, la gent de la Conca compartim molts usuaris. També hi ha una biblioteca a Montbui, una biblioteca a Vilanova i una a Òdena, però funcionem una mica com una xarxa urbana. Intercanviem usuaris, etc. I sí, volem que ens coneguin més enllà, sí, sí. Doncs, Montse, segur que vindran molts visitants en aquestes activitats. Enhorabona per aquest 25è aniversari. Gràcies per explicar-nos-ho avui en directe. Ja ho veieu, la Biblioteca Central d'Igualada, que compleix 25 anys amb molt bones xifres i amb un bon calendari d'activitats per celebrar aquests 25 anys d'història.